Això que teniu a la vista, darrere de mi, és l'assut de la Marquès Sant Cullera. Com vegeu ahir, cau la seva lamineta d'aigua del xúquer que va parar a la mar. Però n'hi ha èpoques de l'any en què per ahir no cau aigua. Podries anar ahir en tratge comunió i passaries sense embrutar-te el xarol. El que passa, així, és que uns metres aigua amunt està la boquera del transvasament Xúquer-Vinalopó. I fins ara, el que se feia per veure quanta aigua anava a parar allí, es feia un càlcul a sobrants i segons el que sobrava cada any, pues se deia tants hectòmetres cúbics per callar. Molt bé. Ara, en el conveni nou que ha eixit, el concepte de a sobrants perd tot el sentit perquè se calcula una quantitat fixa d'hectòmetres cúbics durant els pròxims 10 anys. Com va a ser a sobrants si es calcula prèviament aquesta quantitat abans de saber el que sobra? I direu, si està allà vora a l'Essambocaura, no és aigua que sobra allà? No exactament. Pot ser sí per a l'ús agrícola, però no pels ecosistemes fluvials. I direu, ja estem agarrats. Home, doncs sí, ja estem agarrats. Resulta, per exemple, que si no cau pràcticament aigua o no cau aigua per l'ací l'assut, l'aigua que s'envia per el Vinalopó va baixant el nivell entre aquest assut i l'anterior. Per tant, el flux d'aigua deixa de ser continu o pràcticament ni existeix. N'hi ha moltes espècies que depenen d'aquesta qualitat de l'aigua producte de ser aigua corrent. Per exemple, n'hi ha hagut avistaments de llúdries en el xúquer, fins i tot fins al punt del balat. Les llúdries viuen bé en aigües corrents, en aigües netes. Si s'ha de gestionar d'alguna manera aquesta aigua que va parar per al Vinalopó, i de fet volen afegir ara més hectòmetres cúbics per anar cara a Múrcia, ha de ser anual, a sobrants reals, i tenint en compte no només l'ús agrícola de l'aigua, sinó que els ecosistemes siguin la prioritat a conservar. Segons el pla hidrològic, el tram que n'hi ha entre aquest assut i l'anterior se considera lèntic, un curs d'aigua lent, i pràcticament no n'hi ha ni corrent. Però no te ho pergues perquè d'aquest assut anterior, cara amunt, se considera un tram lòtic d'aigües corrents. Anem al Balat, que està dins d'aquest tram, a veure aquesta aigua corrent com és. Bé, doncs ja estem ací. El xúquer al seu pas per al Balat. Ja sé el que esteu pensant, que n'hi ha per muntar una empresa de rafting ací. Contra la barbaritat dels sobrants fixes, que és un contrasentit en si mateix, Xúquer Viu ha presentat al·legacions. Però resulta que la Generalitat s'ha personat contra aquestes al·legacions, ni més ni menys. I clar, Xúquer Viu, per tirar avant i abogats i tal, necessita ajuda econòmica. Per això, en la plataforma Goteo ha obert un projecte perquè cada un puga aportar el que bonament puga. Vos anime a fer la vostra donació, jo ja he fet la meua, perquè des de la Ribera sabem el que és tindre un riu al costat. I damunt ara que estem llevant-li les canyes i vivint de cara al xúquer i no d'esquenes, el que necessitem és que estiga viu, que la qualitat de l'aigua siga la que toca i veure bona cosa de fauna. Això és un riu. A tots els que vulgueu col·laborar, en la descripció vos deixo l'enllaç perquè fiqueu el vostre granet d'arena. Vinga, força!